D'acord, nois. Començarem a fer els llargs. Quan comenci a comptar 1, 2, 3, comencem amb els llargs, d'acord? Peu dret, eh? 1, 2, 3 i... 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. Canvi. 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. Canvi. 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. Canvi. 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. 1 al lloc. 3 al lloc. Canvi. 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. Canvi. 1 al lloc. 2, creuem. 3 al lloc. Canvi.